Bona vesprada a tots i a totes, benvinguts, benvingudes a l'últim acte del grup de la recerca de la memòria històrica d'aquestes jornades de l'any 24 que van ser, malauradament, van ser interrompudes per la Dana i per aquest motiu, diguem que estem del 24, però estem quasi, acabant, perquè van començar. Recordeu que van començar en allò d'Escríbeme a la Tierra, recordeu, de teatre, després vam seguir en els versos de García Lorca, que ja va haver d'ajornar-se i també se va ajornar l'acte que anem a fer avui. Per tant, enguany, el grup de la memòria volia fer unes jornades dedicades a la poesia i a la memòria. Per aquest motiu hem tractat la qüestió del teatre, després la poesia de García Lorca i avui la poesia de Vicent Andrés Estellés, del qual en commemorem el centenari del seu naixement, l'any Estellés, al qual ens incorporem. Per a dur a terme aquesta conferència hem convidat a la professora Aina Montferrer Palmer, professora de la Universitat de València, doctora en filologia catalana, sobre un tema de Vicent Andrés Estellés, que ha publicat una sèrie de llibres, del qual jo citaré alguns, en concret Vicent Andrés Estellés i la literatura a l'aula, publicada per Alfons el Magnànim, docentes hiperdiscursivos, problemáticas y estrategias para el profesorado de L2, esta per Octaedro de Barcelona, i El mar de dones a Borriana, publicat per l'agrupació borrenenca de cultura. També és cantautora de pop electrònic. Els motos l'han convidada a l'interès de ser una especialista en Vicent Estellés, que jo, segons l'opinió meva pròpia, és el millor poeta que hem tingut així al país, almenys en l'època contemporània. No vull parlar de l'època d'Ausiàs Marc i tot això, que això són altres paraules, però en l'època contemporània per a mi ha sigut el millor poeta i a més el tractament que fa ell en els seus llibres de lo que és la guerra i la postguerra és una poesia molt intensa, amb un estil totalment nou, que a mi al principi quan la vaig llegir ja me va copsar, tant el que n'hi ha en el llibre de les meravelles, que és el llibre més conegut, almenys per a mi, i també un altre llibre que va publicar, que jo també l'he llegit, que també és molt interessant, que és sobre la mort de Peset, de Vicent Peset d'Aleixandre, que també, evidentment, afusellar a Paterna, en la postguerra, evidentment, el tema el té molt trillat. Jo no vull ja cansar-vos més en les meves paraules, és deixar la paraula a Aina, que espero que tracti el tema com ella sap. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies al grup per a la recerca de la memòria històrica de Castelló per haver-me convidat i parlarem una mica sobre aquesta qüestió, la guerra civil en els versos d'Estellés. Potser vos decep una miqueta si vos dic que realment la guerra civil no és dels principals temes en la poesia d'Estellés. És un tema que sí que apareix, com anirem resseguint, però no és un tema central en la poesia d'Estellés. De fet, quan esclata la guerra civil, això és una auca de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua de l'any Estellés de 2013 que recrea una mica el que Estellés conta sobre la seva infantesa. Que quan va esclatar la Guerra Civil Estellés només tenia 12 anys i la Guerra Civil fa que Estellés abandoni els estudis
però llits una gran quantitat de llibres que li deixa un veí seu en aquesta època, que també dedica alguns poemes a este veí, que veurem més avant. I aleshores, d'alguna manera, en la Guerra Civil Estellés fa les lectures de Lorca, de Machado, de Teodor Llorente, de Josep Carner. I a diferència de moltes altres, la família de Vicent Andrés Estellés no s'exilia, no és una família molt implicada políticament, però evidentment vivint a l'Horta Nord, en la Guerra Civil, plenament la guerra l'afecta en el seu record. Bé, sí que Estellés conta, però no sabem si és veritat, que el seu pare ha de cremar els llibres en la Guerra Civil. No sabem, tampoc no hi ha res que puga veure que això va ser veritat, però en la història una miqueta fantasiosa d'Estellés doncs sí que té aquesta escena com del seu pare cremant llibres a casa. Bé, este llibre s'ha tret fa poquet i és un llibre que és la transcripció d'una conversa que van tindre a Benicarló Vicent Andrés Estellés i Vicent Salvador en una d'aquelles vegades que Estellés anava pels pobles recitant els poemes del mural, ja en l'època de la poesia cívica d'Estellés. I així sí que al llarg d'esta conferència segurament comentarem algun d'estos fragments. M'agrada més este micro, no sé per què este me fa com un eco estrany que no... Em sentiu bé en este micro? Sí. Bé, la hipòtesi una mica de la meua... del que jo pense de la presència de la poesia de la Guerra Civil en la poesia d'Estellés és que al llarg de les diferents etapes creatives del poeta de Burjassot, la Guerra Civil i sobretot la postguerra s'albiren, es poden anar veient, resseguint, tot canviant de forma i de to a mesura que l'experiència del poeta pren distància i empoderament com a veu dels valencians. És a dir, que quan Estellés té una primera part de la seva poesia que escriu als anys 50, sobretot, en la qual té molt de pes la postguerra, més que no la guerra civil. Aquests carrers humils de València, la misèria, els tramvies grocs, els trens que traslladen a vegades presos, això sí que apareix, però no és una poesia, la dels anys 50 d'Estellés, en la qual la guerra civil aparega com des del punt de vista actual, segons el qual entenem la memòria històrica, almenys a partir de la transició. Això no apareix en la poesia dels anys 50. Sí que és veritat que a mesura que la poesia d'Estellés se converteix en una poesia cívica, en una poesia que ell es comprèn a ell mateix com a poeta del poble, cap als anys 70, que ell sí que es veu com un dels referents de la transició, del valencianisme. Ahir sí que ell comença a contemplar la guerra civil com des del punt de vista de la memòria històrica i de la reivindicació política. D'eixa època més tardana de la poesia d'Estellés, que l'escriu sobretot a finals dels 60 i en la dècada dels 70, és el mural del País Valencià. No sé si coneixeu aquest llibre, segur que sí, que són tres totxos així, 3 volums de poemes que van parlant dels pobles valencians, amb un to patriòtic, nacionalista, que té molta influència, segons diuen els estudiosos, del canto general de Pablo Neruda. Està escrit com en aquesta autoconsciència de veu del poble. I ahí sí que en aquests llibres apareix més qüestions de la memòria històrica. Si resseguim els títols dels 3 volums del mural del País Valencià, doncs sí que veiem que alguns poemes sí que remeten clarament a qüestions de la guerra civil, com ara els bombardejos en un poema del llibre 6è del mural. Després, en el llibre 6è també
hi ha un altre poema dedicat a Juli Llopis Cabo, que és ixe veí d'Estellers que quan era la guerra, que ell tenia 12 anys, tenia una gran biblioteca i és el que li deixa llibres a Estellers, llibres clàssics de la literatura espanyola i també llibres de la literatura catalana, no? De finals del XIX, sobretot de principis del XX, i ahí és on Estellers té aquestes primeres lectures que després l'influiran i li les deixa el seu veí Juli Llopis, que era un veí de Burjassot. Després també, en el llibre 7è del mural, hi ha un poemari dedicat als valencians que han traït el nostre poble, no? I ahí sí que parla doncs, sobretot parla dels blavers, no? El que coneixem ara com a blavers, de Xavier Caus, de Miquel Adlert, i utilitza molts insults cap a aquesta gent, també cap a, no sé si concretament en este llibre, però sí que insulta en alguns altres moments a Franco, insulta a Felip V en el llibre de Xàtiva. Després també en Coral de Melcior Gomis, en el llibre 13, sí que té un poema amb el vers a les barricades, que evidentment està fent referència a una cançó popular, no? de la Guerra Civil. I, com comentàvem abans, un poemari que va per ahí solt, però que també està dins del mural del País Valencià, és l'ofici permanent a la memòria de Joan Baptista Peset, no? Que va ser un metge i rector de la Universitat de València, que va ser afusellat al barranc de Carraixet. Aleshores, ahí sí que està el poema de Vora al barranc de Carraixet, que també veurem després, no? També dedica un dels poemaris de dins del mural del País Valencià al pintor valencià Josep Renau, que evidentment sí que és una persona que es considera obertament antifranquista i que sí que va tindre un paper molt gran en aquestes reivindicacions, que no va tindre, per exemple, Estellers. Estellers en la seva biografia no va ser un gran exiliat antifranquista ni va ser represaliat en la Guerra Civil, simplement més tard sí que es converteix en una veu cívica de recuperació del valencianisme, però no és com Manuel Sanchis Guarner, que va combatre en una brigada per Madrid en contra de l'alçament militar, no? O com, per exemple, sí que hem vist Vicent Ventura, que va estar exiliat, o altres, no? Estellers no és aquesta figura, encara que després sí que es construeix una mica així, però la seva biografia no podem dir que siga un gran antifranquista, ho he de dir així, sent decebre-vos si veniu a pensar-vos que Estellers va agafar un fusell i va anar a matar franquistes, però no és el cas. Després també Miguel Hernández és una figura molt important per a Estellers. Té un poemari també dins del llibre de Meravelles en el qual l'esmenta, però sobretot és important Miguel Hernández per a Estellers quan mor la seva filla, la primera filla que va tindre Estellers, només casar-se a mitjans dels anys 50, va tindre una primera filla que va morir quan tenia un mes de vida. I aleshores ahir, de fet, la tercera part del Coral romput, que és dels millors poemes que ha escrit Estellers, està escrit un mes després de la mort de la filla en una nit. I aleshores, un altre poemari que és l'únic poemari amb entitat pròpia que té Estellers en castellà, es diu Primera Soledat i és un poemari que Estellers escriu també quan mor la seva filla, la seva primera filla, que tenia un mes de vida. I en aquest poemari sí que dialoga amb Miguel Hernández, perquè a Miguel Hernández també se li va morir un fill molt pront i sí que també té uns poemes dedicats a la mort del seu fill. Aleshores, en Primera Soledat sí que hi ha aquest diàleg directament amb Miguel Hernández i és un gran poemari, Primera Soledat. Si no l'heu llegit, està en castellà, però és també de la poesia d'Estellers dels anys 50 i té una qualitat literària molt remarcable. Hi ha altres qüestions relacionades amb la Guerra Civil del mural són entre els captius de la cruel postguerra i l'epístola d'urgència a Miguel Hernández, una mica perquè vegeu referents relacionats amb la repressió franquista, amb la Guerra Civil que ara comentarem.
Al llarg de les diferents etapes creatives d'Estellés, això, podem anar veient la Guerra Civil, però de manera una mica solta. Ara passarem ja a comentar textos, d'acord? Per exemple, així tenim un text que és del poemari A mi acorda un dictat, i en el qual llegim uns versos en relació amb el record de la guerra, del sentiment de por i de la misèria de la postguerra també. I en este poemari, en este fragment, per tal de passar desapercebut, algú llegeix en una andana un llibre pietós i conservador, no? Aleshores, jo no soc molt bona recitant, però vol recitar algú per ahí? O què? O després, vinga, començo jo i després pugeu el nivell. Diu: has seguit el camí que feia el tren greixós creuant tota la Manxa, en xinxilla pujaven els presos amb les mans lligades amb cordells. Era a la mitjanit, duien sobre la roba una barba de tants dies, l'agrogor de la fam i també l'agrogor expectant de la por. Una olor de guerra, de camió i de trinxera, d'aquell ranxo precari de cigrons i aigua bruta, com si en lloc del penal aquells homes sortissin de la trinxera o d'un refugi improvisat, sense comprendre res, interrogant apenes. Jo estuve en Badajoz i què voy a decirle? Allò de l'Ebre fou una barbaritat, sols record de la por. Em vaig passar la guerra llegint en una andana, per tal que no em mataren els bèsties del poble. El criteri de Balmes una i altra vegada. Jo tenia 10 anys, molta fam, molta por. Això és un fragment que sí que dibuixa esta escena, no? Esta possible escena que podria haver viscut Estellés en aquesta època. Passem a un altre text. Això és una cita que explica el que us he dit, que Estellés va descobrir la literatura catalana durant la postguerra gràcies a un veí de Burjassot que li prestà algun llibre de versos en català. Concretament és Juli Llopis, que no és un personatge conegut, però era el seu veí que tenia aquests llibres. I això, i aquí dedica alguns versos en el mural. També, per exemple, una cosa que fa Estellés és utilitzar un mecanisme metonímic, és a dir, al·ludir a una coseta concreta per a parlar o per a dibuixar tota una escena. I en aquest cas, per exemple, en les seues memòries diu: els primers anys de la postguerra vaig sentir la necessitat de conèixer una mica més a fons Menéndez Pelayo. Havia llegit abans, durant la guerra, una mena de semblança seua, en un llibre escolar en castellà. Llavors vaig llegir tot el que em va caure a les mans, un volum confegit a base de fragments seus sobre història d'Espanya. Mai no he tornat a llegir cap cosa de Menéndez Pelayo, no per aversió, sinó perquè mai no n'he tingut cap oportunitat ni l'he buscada. Em dona ois. Li fa fàstic, diu. Doncs això, igual com abans descrivia una escena llegint llibres durant la guerra, una miqueta ficcionada segurament, doncs ara ne dibuixa una altra de postguerra. En alguns poemaris com ara Inventari Clement de Gandia, així com en certs escrits memorístics de les seues memòries que estan recollides en un llibre que es diu Animal de records, Estellés rememora els paisatges remots, records i vivències del forn i de l'horta, és a dir, de la seva infantesa al forn familiar i entorn de Burjassot. Ben pront Estellés s'estrenaria amb el periodisme i aleshores Ferran Carbó, que és un dels estudiosos d'Estellés, diu: durant els anys 40, el jove Estellés, com altres autors d'aquells anys, va començar a escriure en llengua catalana. El primer text que va editar fou en prosa. Es tractava d'una col·laboració de premsa al diari Jornada el 20 de juny del 42, que era una ressenya d'un escriptor. I Estellés diu, tot i que no s'ha pogut demostrar, no s'han trobat aquests textos, que durant la Guerra Civil ell va escriure alguna obreta teatral en valencià, que les regalava o les escrivia amb els soldats que passaven per ahí, per Burjassot. D'això no se'n té cap mostra.
Així tenim un altre text de Memòries d'Estellers en el qual esmenta algunes lectures concretes ancorades a èpoques determinades de la seva vida i en aquest fragment fa servir l'esmentat mecanisme una lectura per a recordar un moment, recordant la lectura de Shakespeare. També cal dir que Shakespeare és important en Estellers perquè, per exemple, té un poemari que es diu Testimoni d'Horaci i aquest Horaci és un Horaci personatge d'una obra de Shakespeare, tot i que té altres Horacis en la seva obra però que estan relacionats amb la literatura, amb el clàssic grecollatí, no? Però concretament de Testimoni d'Horaci és shakespearià. Diu: la meua devoció per Shakespeare és, si ho pense bé, remota i estranya. El vaig conèixer durant la Guerra Civil d'Espanya. Cada dia havia d'anar a dur pa o uns pans a uns oncles de la meva mare que eren rics i parlaven castellà. Vivien al carrer Moro Zeid. La meva cosina, que a l'ensems era cosina de la meva mare i neboda per coses de família, el seu pare era oncle de la meva mare i la seva mare era cosina de la meva mare, em va deixar a les mans un volum petit de tapes grogues amb una traducció castellana de Shakespeare feta per Astrana Marín. També em va deixar un volumet semblant de Lope de Vega. Shakespeare em va fascinar. Després vaig llegir uns volums publicats per Prometeo i prologats per Víctor Hugo. D'acord? Aleshores, Estellers era un xiquet que no tenia escola durant la Guerra Civil i li agradava llegir i anava per ahí llegint els llibres que trobava, no? Va aprofitar, no? Va aprofitar per a culturitzar-se. Després, ara ja passaríem a parlar de personatges activistes homenatjats en l'obra d'Estellers. I, per exemple, així crec que és quan parla d'Antonio Machado, si no m'equivoque. Sí. Poeta i activista cultural per la República que va morir de camí a l'exili creuada ja a la frontera amb França, a Cotlliure, no? Tots ja ho sabeu així perquè tots sou molt estudiosos, no?, de la memòria històrica. Castelló està ben memorialitzada per vosaltres. I el recull 4 poemes comença amb un poema sobre Antonio Machado que es va refugiar en una casa de Rocafort que es deia Villa Amparo, a escassos quilòmetres de Burjassot, entre el 36 i el 38, sota la protecció republicana. Segons el que comenta Jordi Oviedo, que és un estudiós d'Estellers, aquest recull recorda els poemes de Quadern de 1962, que és un altre poemari d'Estellers, en què es dibuixa un paisatge humil amenaçat pels bombardejos i sota la tensió bèl·lica. Aleshores, no podia faltar en el recull 4 poemes la referència a un altre escriptor exiliat, com va ser Carles Riba, que a més fou conegut als anys 50 per Estellers. Estellers va conèixer a Carles Riba. Estellers era periodista també i anava també coneixent a molta gent de la cultura. Diu, jo crec que vull que llegeixi algú, no? Perquè és que jo tot el temps que no sé llegir molt bé poemes, qui vol llegir? Qui té bona vista? Montse. El 36, a Rocafort, un home veia la nit de reflectors i bombes, la mort petita de l'infant, les flames, les venes brutes. Després, l'horror. I després de l'horror, encara més horror. Fugia. Riba em va contar els seus moments darrers camí de França. Retrobar el sol de Rocafort, Cotlliure. Fou per pocs dies i tothom ho sap. Tothom ho sap i mastega una ràbia, més que una ràbia. El 36, a Rocafort, silenci. Fulles i parres, tarongers, silenci. Les nits de bombes i d'espant, silenci, més que el silenci. Un aplaudiment per a Montse Ferrer. Bé, passem ara a un altre tros de poema, un fragment. El poema Federico García Lorca, també dins de 4 poemes, va dedicat al poeta de Granada
i és un cant a la llibertat i de repudi de la guerra i de la repressió sobre els vençuts, tot esmentant la referència al gènere poètic en àrab de les càssides i a l'apel·latiu fusterià de criatura dolcíssima. Endemés, hi trobem un aspecte que comentarem més avant, que és el de la necrofília, d'acord? Estellés, l'escatologia del cos, la necrofília, una fixació molt intensa pels cadàvers, és una de les característiques de la seva descripció i, clar, això enllaça d'alguna manera amb la repressió franquista i amb la memòria històrica, no? Aleshores, així, este fragment, qui vol llegir-lo? Maribel. Amb ungles grans, escarbotant la terra, rescatarem la teua calavera, la teua pols, de cereal origen. O tu, permanent fill de la gràcia, com projectat, destinat a més pena. Pena de mort nocturna, assassinat. Bé. Un altre personatge represaliat de la Guerra Civil que Estellés té present en els seus versos és, com ja us he dit, Miguel Hernández, no? Tanmateix, per entendre la seva presència en el vers estellesià, l'hauríem de contextualitzar una mica. L'any 1955, ja ho he explicat, és la mort. Estellés es casa amb Isabel Lorente i tenen una filla que mor l'any 1956, com ja he dit, amb només 3 mesos de vida. Aquesta mort, juntament amb la de l'avi, amb la del iaio d'Estellés, i els morts de la guerra i els morts de les pàgines de successos, perquè ell era periodista, escrivia en el periòdic Les Províncias i evidentment se recollien successos, com en tots els periòdics, el marcaran per a tota la vida. La mort del seu avi és curiosa perquè ell és d'una família de forners i aleshores el seu avi tenia uns germanastres i va haver una espècie de disputa en la boca del forn quan Estellés era molt xicotet, jo crec que abans de la Guerra Civil, perquè tenia menys de 12 anys Estellés, i aleshores un germanastre de l'avi d'Estellés el va matar en la boca del forn per una qüestió de qüestions familiars de l'ofici, no sé, se deurien diners o jo què sé, no sé què era, però Estellés ho recorda com sent molt xicotet i aquesta escena dramàtica i per casa tots parlant-ho. Aleshores el va afectar això després també en aquesta fixació per la mort. Aleshores, si es para a esmentar els temes de la representació biogràfica en el vers estellesià, autobiogràfica se'n poden distingir fins a 5, no? La mort, la repressió franquista, l'amor, la infantesa, la història nacional. Aleshores, per així és per on entra la Guerra Civil en Estellés. La mort apareix biografiada segons 2 moments, el moment del decés i té també molta fixació pel soterrament, pels cementeris, pels cossos morts, no? Això, sobre la mort infantil és la de la seva filla i la del fill de Miguel Hernández, com us he dit, i la dels afusellats dels quals les mares encara esperen a casa, que això apareix en alguna escena que crec que llegirem ara, i la dels afusellats com ara Joan Baptista Peset, que era una persona molt important a València, en la República, i que va acabar afusellat. Això. Passem a un altre text. A aquesta classificació de la mort que us he explicat també s'afegeix una idea més recent de Vicent Salvador, que va ser qui jo vaig fer una tesi doctoral sobre Vicent Andrés d'Estellés. Imagina que per això m'han convidat, no ho sé. I me la va dirigir Vicent Salvador, que és un dels grans estudiosos de Vicent Andrés d'Estellés, que ha tingut molta vinculació amb Castelló perquè ha sigut professor de la Universitat Jaume I, jo què sé, més de 20 anys. I aleshores me va dirigir així a la Jaume I una tesi sobre Estellés. I Vicent Salvador parla d'esta importància de l'oncle matern, de la mort de l'oncle matern també en este elenc necrològic del poeta.
Però bé, això ho passarem perquè si no, no tindrem temps. Vinga, passem ara a que vos interessarà més. Este és un poema de Primera Soledat, d'este poemari que vos vaig dir que Estellés escriu en castellà als anys 50, després de la mort de la seva filla, i que realment és molt bo. Se va quedar una miqueta... va passar un poc desapercebut, no va ser en el moment premiat ni res, però vist en la distància, tant Ferran Carbó com Vicent Salvador, com qualsevol persona que el llitja, s'adonarà que per a ser un poemari dels anys 50 té un estil innovador, no?, per al seu moment. I aleshores diu, això d'Estellés, veiem en este poemari Primera Soledat com es connecta la mort familiar i la mort per la repressió franquista per mitjà d'una escena colpidora de ficció. Diu, y fue y se murió y lo tuvieron que enterrar en una fosa, en el suelo, ¿sabes? Y fíjate lo que padecería su madre con aquel corazón tan grande y tan hermoso y tan desaventurado que tenía, hija. Es para que nunca, por nada de este mundo, digo, de ese mundo, riñas con Miguelín, porque yo le conocí así, cuando ya estaba muerto, cuando ya estaba bajo tierra, cuando ya era masa, cuando ya era un montón casi de arcilla, un grillito pisado, cuando su padre se agarraba a los barrotes de la reja y los barrotes parecían rayos en sus manos grandes de pastor y de padre, y se echó a llorar como un crío. Y si no lo cogen de los sobacos, se cae al suelo, hija, se cae muerto al suelo, se muere entonces. Y quiérelo, hija mía, quiérelo a Miguelín. Su padre no dejará que te pase nada malo y te contará hermosas historias por la noche, a ti y a todos vosotros sentados en unas piedras a su alrededor, Isabelita, hija. És a dir, el nivell de transposició de moments és impressionant, no? És Estellés parlant-li a la seva filla morta, dient-li que en el cel s'ha de fer amic del fill mort de Miguel Hernández i que segurament Miguel Hernández pare els contarà històries. És a dir, que el nivell de fusió d'horitzons i d'escenaris és bastant potent. Bé, passem ara a una altra memòria d'estes d'Animal de Records, de les memòries d'Estellés, i en aquest cas hi destaquem un fragment en què Estellés ens relata la vida a Burjassot després de la guerra, d'un dels fills de l'escriptor republicà Blasco Ibáñez. Tot i que l'agitador de masses que feu Blasco Ibáñez, proper al republicanisme, a l'obrerisme i a l'anticlericalisme, va morir a Menton, França, el 1928 la seva figura va romandre en la memòria de l'època per molts més anys, tot identificant-se clarament amb l'antifranquisme, com ja sabeu, i amb el republicanisme. En aquest marc, és comprensible aquest fragment de memòries d'Estellés en què retrata l'experiència marginada del burjassoter fill de Blasco Ibáñez. A Burjassot vivia d'una manera extremament senzilla, discreta, un fill de Blasco Ibáñez, al qual deien Màrius. En Màrius, el qual arrossegava malalties capaces d'aturar un tren, mig sec en un principi, tuberculós, també es parlava, vaig a vostè a saber, de malalties venèries, portava una vida senzilla i culta. Cada dia anava a llegir-li obres més o menys d'actualitat un amic meu, el marit d'una carnissera que vivia al número 84 d'Obispo Muñoz. Aquell fill de Blasco vivia amb una filla del qui fou gran amic del seu pare, Morote, que va traduir diverses obres del rus i fou també periodista. Màrius dedicava els seus dies, les seues obres, en culte al seu pare. Quan varen traslladar, per cert, les despulles de Blasco des de Menton, hi havia tensió entre els dos fills, Màrius i l'altre, que ha mort farà un parell d'anys, de nom Siegfried. No hi havia... Siegfried o Siegfried? Aguda, no? Siegfried. No hi havia massa acord per a l'operació entre tots dos. Aquest fill de Blasco Ibáñez, un dia que la meva mare anava vestida de clavariesa, de la Mare de Déu d'Agost, va dar 3 o 4 gentileses a la meva mare, en la casa del meu veí. A la nit, la meva mare ho recordava complaguda. El cert és que durant la guerra el fill de Blasco ho va passar bastant fotut. Jo recorde en una cua la seva companya i en concloure la guerra li varen llevar el cotxe i va estar sotmès a tota mena d'humiliacions.
Cada any, en fer-se el combregar dels impedits, el dia de Sant Vicent Ferrer, la casa de Màrius Blasco s'obria de bat a bat, de forma que s'hi veia fins al jardí, i allí al centre el bust del seu pare, Vicent Blasco Ibáñez, com en actitud de desafiament. Bé, passem ara, seguint amb la crònica dels vençuts, a un fragment de memòries, també... No, això no és un fragment de memòries, també l'he votat. Ja està. S'esmenta ara un poema inèdit que havia de ser publicat al Llibre de Meravelles i que ben probablement l'autocensura del poeta encara a inicis dels anys 70 ho va descartar. Aquest poema reflecteix sintèticament i preclara el sentiment dels combatents de la República, derrotats pel franquisme i que van mantenir l'esperança que la victòria contra el feixisme alliberés París, tal com Paco Roca, per exemple, ja ha il·lustrat en el còmic Los surcos del azar, i així jo parlaré del meu Amat Granell, perquè jo soc de Borriana, aleshores Amat Granell va alliberar París, era el primer que va entrar a París, un burrianero, què us pareix? Aleshores, en la novena, no? I tot això. Però bé, este poema no va ser publicat en Llibre de Meravelles, però ara en l'obra completa revisada, que s'està publicant estos últims anys, sí que l'han citat, no? I diu: i després de la guerra brutalment confiàveu callats en l'altra guerra. Escoltàveu notícies de la guerra en la nostra dolorosa postguerra. L'esperança, aleshores, s'anomenava guerra, o si es vol, Nord-Amèrica, o si es vol, Gran Bretanya. Vivíeu en el centre dolorós de la guerra, éreu les criatures amargues de la guerra i parlàveu l'idioma destructor de la guerra, parlàveu de la guerra a l'hora de l'amor. O guerra o llibertat, criatures amargues. Només hi havia guerra. Entre l'amor sorgien paraules de la guerra i deixàveu l'amor en el nom de la guerra. Si els aliats volguessin, car després de la guerra sols hi hagué una esperança, pels vells camins d'Europa retornava la guerra. No es podia dir que era acabada la guerra. A hurtats aguardàveu nit i dia la guerra. Bé, doncs este poema ara sí que ja se pot consultar i jo penso que és molt il·lustratiu, però en el Llibre de Meravelles encara no va decidir no posar-lo, perquè el Llibre de Meravelles es publica l'any 71, però realment són reculls de poemes escrits en els anys 60 i alguns a finals dels 50, i tot i que ara tenim construïda la figura d'Estellés com a un valencianista, antifranquista, i aquesta figura realment és la d'Estellés dels anys 70 i 80, perquè Estellés era un periodista del periòdic Les Provincias, que no és especialment un periòdic molt d'esquerres, no? I, de fet, va ser molts anys cap de redacció de Les Provincias i si eres cap de redacció, evidentment, és perquè te portes bé, no?, en la gent del periòdic, no ens equivoquem. I, de fet, va ser cap de redacció del periòdic Les Provincias, substituint, i este any ve molt al cas, substituint a Martí Domínguez, però no l'escriptor d'ara, sinó l'avi de l'escriptor d'ara, que era el cap de redacció. I què va passar? Doncs que va haver una riuada molt forta, no?, a València. Quin any va ser? 50. La riuada del 57. Què va passar en la riuada del 57? Que Martí Domínguez era el que li fa la pleitesia a la fallera major de València. No sé com se diu això. Perdoneu-me, soc de Borriana, però les falles no... Mantenidor, gràcies. Aleshores, en aquest discurs, Martí Domínguez, molt enfadat per com havia estat gestionada aquesta inundació del 57 per les autoritats franquistes, va fer un mític discurs apel·lant a un vers de l'Antic Testament que diu: «Cuando las personas callan, las piedras hablan». Que és que vull dir, podia haver sigut una cosa de novembre de 2024, perfectament. Què va passar? Doncs que van convidar amablement a Martí Domínguez a abandonar el cap de redacció del periòdic Les Provincias. I qui se va posar de cap de redacció? Vicent Andrés d'Estellés. Aleshores, en aquesta època, Estellés encara, vull dir, qui li pagava el sou era el periòdic Les Provincias. Per tant,
qui paga mana, no? Aleshores, en aquesta època, els seus poemes no eren obertament antifranquistes. Sent si estic disgustant algú així, però ens agrada la veritat històrica, no? Per això volem recuperar-la. En els personatges amb els seus clars i les seues ombres. No volem inventar messies, no? Volem saber com érem tots i tots som perfectes. No, no som perfectes, tenim les nostres contradiccions. Bé, això és un poemari que es diu Versos per acompanyar una esperança, que és un poemari bilingüe escrit ben entrats als anys 70, quan Estellés ja sí que ja no treballa per a les províncies i sí que assumeix de veres la veu del poble. Aleshores, i la seva figura, no? de la Santíssima Trinitat, de Joan Fuster, Sánchez Guarner, Vicent Andrés Estellés. És una figura del nacionalisme valencià. I en aquella època escriu versos per acompanyar una esperança en una editorial que es diu Ediciones Vanguardia Obrera de Madrid i que és bilingüe, amb poemes en valencià traduïts al castellà. Alguns d'ells ja existien, crec que hi ha algun d'estos del Barranc de Carraixet i tot això de la memòria de Joan Baptista Peset, i hi ha altres que són nous, no? I mireu què diuen en el pròleg. Diu: aquests poemes, escrits en català, com la resta de tota la meva producció, van néixer al fil de les bestials execucions que signà el general Franco, consumades el 27 de setembre de 1975. Van ser les últimes que segellaren amb sang un règim sembrat tot ell de morts tràgiques al llarg i ample de tota la nació. Mireu com sona això d'ara. Podrien entendre's així aquests poemes com un homenatge als 3 membres del FRAP i als altres 2 d'ETA. I així, efectivament, van estar publicats en la col·lecció Proa. Estem en els anys 70, d'acord? Així, en este poemari sí que tenim, per exemple, este poema, que crec que així no l'havia posat, no, que sí que parla d'esperar a ser afusellat, no? Perdó, en este cas seria Garrotevil, imagina, perquè estarà parlant de Salvador Puig Antic i este tipus de... Vale, Montse, parla tu. Està parlant membres del FRAP. Que van ser afusellats. Els del FRAP. En els anys 70. I els també van ser afusellats. Els d'ETA i els del FRAP. El que va ser Puig Antic sí que va ser amb Garrotevil, però aquests van ser afusellats. Ahí me perdia jo, gràcies. Els últims afusellaments del franquisme, per això es diu que Franco va iniciar matant i va morir matant, perquè va ser el 27 de setembre del 75 i Franco va morir, no va arribar un mes després, mes i mig després, el 20 de novembre. D'acord, doncs este poema sí que parla d'això, no? I ens recorda, per exemple, abans parlàvem d'estos afusellats del cementeri de Castelló, com ton pare. No, mon pare no va ser afusellat, però... Ah, no, que no, se va salvar. Però, per exemple, va conviure amb un altre que m'estime jo molt, que és Vicent Moliner Nadal, l'últim alcalde de Borriana, de la República, que ell era socialista i que sí que va morir afusellat al cementeri de Castelló. I sí que té un poema, bueno, diversos, però en té un concretament que en aquest grup de música, que no soc cantautora, perdoneu-me, no me considero cantautora, sí que faig música, però en aquest grup sí que tenim una cançó que es diu, no sé si ho sabíeu, que es diu Fusilao, y que es una canción que es del poema de Vicent Moliner Nadal, el de Ya estoy condenado a muerte, gracias puerca humanidad, y aleshores ahí sí que d'alguna manera no, és este tipus d'escena, no? I altres empresonats escrivien aquest tipus de textos. No? Un home sol tota la nit dins la cel·la espera la mort, ell, el més sol, com abandonat, oblidat, sense que ningú l'acompanye, mira i no veu. Pregunta a l'hora, sols té pressa, si és que tenia alguna pressa de que tot acabe d'un cop, després res més, després hi ha tot. La confortable companyia d'amics, companys, d'algun germà, sentit altíssim que no es formula. Després també, relacionats amb la guerra, per exemple, així Jordi Oviedo destaca que
que el compromís es palesa de manera més explícita en la necessitat de recuperació de la memòria històrica dels vençuts de la Guerra Civil, que es fa present en uns poemaris que ja han parlat, no? La lletra al pintor valencià Josep Renau, l'ofici permanent a la memòria de Joan Baptista Peset, i, per tant, a mesura que va avançant la producció literària d'Estellés, sí que van apareixent aquest tipus de poemes que recorden este passat dolorós de llibertat i d'esperança, que no trobem en el primer Estellés, que és més de postguerra i més d'autobiografia de la misèria, de la fam. I així està el mític poema, segurament dels més coneguts d'Estellés quant a la Guerra Civil, que és un poema de l'Ofici a la memòria de Joan Baptista Peset, que podeu trobar com a poemari solt, que també està dins del mural, que després en versos per acompanyar una esperança, si no m'equivoque, este poema sí que està. I per tant, doncs ara sí, per favor, que llitja algú que sàpia... Vora el barranc del Carraixet hi ha un taronger d'amargues branques. Penja una collita de màrtirs d'una mort amarada i pobra. Vora el barranc del Carraixet, enterrament de caritat, la funesta llum foradada i les rebentades pupil·les. Vora el barranc del Carraixet, els morts de fredes matinades, els morts de les nits tenebroses, els assassinats de la terra. La llum puja com la bandera, puja la bandera del sol, puja com un puny, com una sang, vora el barranc del Carraixet. Vora el barranc del Carraixet alena un poble, persevera i confia en la llibertat dels dies i de les banderes. Vora el barranc del Carraixet s'aixeca una barricada coronada de fals invictes, segellada amb la sang d'un poble. Vora el barranc del Carraixet torna el camí de la lluita. Alliberem la nostra terra de tota mena de traïdors. Pujarà el sol a les murades i mirarem tota la terra alliberada, intensa i nostra, vora el barranc del Carraixet. Bravo. Gràcies. Bé, ara així trobem en certes ocasions la referència a marques de metralla sobre superfícies, marques que queden sobre l'epidermis arquitectònica, botànica o humana, com a testimonis del conflicte i de la violència viscuda. Per exemple, quan diu, en un altre fragment, diu: una vinya malmesa per la guerra, amb els ceps arrencats, l'atroç, el catastròfic cementeri romà, amb les tombes obertes, que recorda també aquest tema d'Itàlia, que està molt en Estellés, que li encantava el cine neorealista i tenia la dèria d'anar a Itàlia. Així, d'alguna manera, se somatitza el dolor i alhora es posa al mateix nivell la superfície humana, la botànica i l'arquitectònica, fent servir un recurs molt típic de la poesia d'Estellés, que és el desplaçament qualificatiu. I en trobem un altre d'aquests exemples en un text periodístic d'Estellés. Estellés va estar molts anys escrivint un poemeta per a les províncies, que a vegades es deia Bon Dia i tenia també un altre nom, La Columna, ara no ho recorde, però escrivia un pseudònim com a Roc. El seu pseudònim era Roc i diu, en el 64 diu: els pins van muntanya amunt i amb ells va tota la brisa com un romanç antic d'amor i cortesania. Els pins que ferí la guerra, a la pau s'obrin aixina, hi ha parelles, hi ha xiquets, hi ha l'ègloga i la família. I l'havia triat perquè pensava que avui estaria així Teresa Armengot, que tenia moltes ganes de veure-la, i resulta que ella me va explicar, que sempre m'ha impactat moltíssim, que en la plaça, una plaça que hi ha, bueno, ixes d'ací, te'n vas cap a, no sé com se diu la plaça, que n'hi ha una palmera, Sant Roc, que té metralla encara d'un bombardeig des del port de Castelló a Castelló, que jo pensava, ostres, en el 30, què seria, 37, això? En el 37 ja podies posar un vaixell al port de Castelló i ja arribava directament la munició concretament on tu volies. I aleshores me recordava este recurs d'Estellés a esta metralla que teniu en una palmera d'ací del centre de Castelló. Sí, ara ja quan torneu a passar per ahí, com era la plaça? Sant Roc.
per la plaça Sant Roc, mireu la palmera que té metralla de la Guerra Civil. A mi m'ho va dir Teresa Armengot i jo m'ho crec tot. Si m'ho diu ella, jo m'ho crec. I en Correus també. En Correus també està? I a on està? En Correus, en l'edifici, ho veus, ho mires i està. Del mateix bombardeig? Dels mateixos això seria, no ho sabem de què. Sí. D'acord. Serà d'ahí. La plaça de Tetuán. Que va ser la zona d'esta de Sant Roc, però van ser molts carrers de Castelló. Però després va tornar a haver un altre bombardeig que també va afectar a la plaça de Tetuán o a Fermín i Galán per segona vegada. El que jo no sé és si la senyal que n'hi ha és del primer bombardeig o dels altres que van haver-hi després. I ahir va morir gent, i en la de Sant Roc va morir gent també. Gràcies. Doncs això a mi m'impressiona quan està en una façana però que encara estiga també en un arbre, és que me pareix molt impressionant, no? Ai, estava farà uns anys, en 2018 o per ahir estava, jo crec. Pues no ho sé, jo vaig veure ahir uns forats i jo dic, això és de la metralla que m'ho va dir Teresa. Sí. A veure, seguim una miqueta. Encara tenim un poc de temps, no? Una miqueta de temps? Sí. Sí, vale. Així tenim un altre fragment que este és una altra vegada d'estos records de la guerra, no?, que li venen. Esteller rememora escenes concretes de la guerra remarcant que, per aquells volts, ell era un xiquet encara, entre els 12 i els 15 anys, i diu, té versos com ara, d'infant, durant la guerra, per certa carretera, recorde a la guerra, vàrem anar a Benetússer, i concretament en el llibre de Meravelles rememora aquest vers en què presencia un bombardeig des de la casa de la seva àvia i que en les memòries apareix, no? Diu, davant de casa de la meva àvia hi havia un camp que era del tio Mena, també parent meu, un home, en la meva memòria, gran i sanguini, molt bebedor. El tio Mena moltes vegades anava amb un llegonet a treballar el seu camp. De vegades, mig vinclat encara sobre la terra, raonava, deia disbarats, coses gracioses, acudits. Al meu pare, a la meva àvia, sempre tan seriosa. Hi ha un poema meu, per cert, on evoque les reminiscències d'una nit de bombardeig a casa de l'àvia. És al llibre de Meravelles. Un dia, per cert, va caure una bomba a espales de l'Alqueria i feu un gran clot en la terra d'un camp. Bé, i després amb aquestes Esteller se refereix en això a este poema del llibre de Meravelles, no?, que parla d'un bombardeig i és el poema Temps. En citem un fragment que és el que més se refereix, no? Jo crec que ara a partir d'ara has de llegir tu. Home. Batallons de daxars arribaven al poble amb fulles verdíssimes. Després d'aquell diumenge va començar la guerra i va arribar la guerra plena de camions, pistoles i banderes. El foc de sacrilegis, la sang sobre l'asfalt. Hijo, me alegraré que al recibo de esta una guitarra amarga, la guitarra profunda, el pare dret, al carro la nit del bombardeig, el carro trontollava, ni d'endins vers la Bíblia. S'ha mort el pare, ha mort Antònia, ha mort Joan, Maria, ha mort Antoni, ha mort Joan, ha mort el saboner. Flotaven les ninetes enceses dins de les tassetes d'oli. Saps qui s'ha mort? Les llargues campanes del meu poble que no s'acaben mai.
que es planyen lentament una guitarra amarga, pouava amargament i dels d'àvia del jub, un jub remotíssim, un pare nostre per una guitarra amarga, la guitarra profunda. Gràcies. I encara en un altre poema del mateix, diu, en Llibre de Meravelles també diu, ell de casa a la feina i de la feina a casa, i el mataren a Bétera, prop dels forns de la Calç. Els morts plens de mosques vora les carreteres. No feu res, no feu res. I després també hi ha una imatge que és... Hi ha una imatge, així teniu encara un altre trosset, que ara ens votarem, perquè si no... En este fragment... No, espera... Parla diverses vegades de bombardejos, d'acord? I a banda hi ha una imatge que ens agrada, que a mi m'agrada almenys perquè és molt cinematogràfica, Estellés a vegades és molt cinematogràfic en els seus versos. Te ho imagines tot, és molt que fa imatges. Aleshores, sí que té una imatge que apareix diverses vegades, que és la de com els bombardejos, el soroll dels avions li recorden a bandades de violines o bandades de violins. De fet, sí que en el fons Estellés hi ha un document en castellà amb el títol Passen bandades de violines, canto fundamental, que d'alguna manera se refereix a aquests bombardejos, a aquests avions, no? Com és de l'experiment Stuka, aquesta pel·lícula que van fer fa uns anys, així, no? A Ares, però era de veres, això era una miqueta inventat, no? No ho sé, l'experiment Stuka, la pel·lícula del bombardeig d'Ares, que després van dir que no era històricament molt ajustada, no? Històricament sí que va existir. Sí, però que no sé si ho contava... No ho sé, home, evidentment va existir. Montse! Clar. Sí. Experiment fet pels nazis i la Legió Còndor, del qual Franco no sabia res. I de fet el documental acaba d'una manera molt significativa dient que en el poble sempre s'havia dit que havien bombardejat el poble i l'església, els rojos havien bombardejat. I ara ja se sabia la veritat, acaba el documental, no eren ni els rojos ni els nacionals, havia sigut la Legió Còndor, com si els nazis no tingueren res a veure amb els nacionals. Això és una cosa. I després, on hi ha també polèmica, sembla, entre historiadors, és fins a quin punt allò era un experiment novedós, innovador i una cosa raríssima que s'hagueren fet aquests bombardejos i que hi ha qui considera que eren uns bombardejos com tants altres i que, per tant, no era una cosa tan... Però a mi personalment el que va molestar sobretot del documental era com acabava el final, diguem-ne, blanquejant el franquisme. Gràcies, perquè a mi me sonava que havia tingut alguna crítica, però m'agrada saber-ho. Al final seré jo la que més aprendré avui, me cago en la mar. Bé, després així... Bueno, això ho passem i després si a cas tornarem. Si dona temps, clar. El següent fragment és un dels més significatius que se pot relacionar amb l'obertura d'una fossa comuna, que és un dels temes que la memòria històrica actual té més central. No refereix si la fossa que s'imagina Estellés conté ossos d'afusellats o simplement de gent molt pobra que no pot pagar-se una tomba. En tot cas, l'escatologia dels cossos morts, deteriorats i amuntegats, atribueix a aquest fragment del coral romput un to tètric i escatològic que genera aquesta sensació. És el que deu ocórrer quan s'obri una fossa on hi ha enterrats uns quants, els uns damunt els altres. Hi ha confoses les pols, les despulles, el tros de calcetí i el tros de tela del taüt. Hi ha ben desfets, dissolts, de manera que apenes s'hi sap que allí hi havia enterrats un infant i un home de 72 anys i una donzella. Només hi ha això, residus,
residus que es desfan, com la cendra entre els dits o bé entre les paraules que es diuen cada dia. Després, ja sabeu, cadascú, els textos, a vegades és important què ha volgut dir l'emissor i a vegades també quina lectura se'n fa depenent del moment històric, no? Per tant, jo crec que això ressona en aquest sentit. Bé, ara passem a un sonet que havia de formar part del Gran Foc dels Garbons, però que finalment ha estat inèdit fins que s'ha publicat l'obra completa revisada, ara fa uns pocs anys, i que té ressonàncies de realisme històric i amb un final epifonemàtic, que és una cosa que sol fer Estellés, que és un final que canvia la història, o sentenciós, o que fa com un joc al final de tot. Un plot twist, que diríem en un guió, doncs en un poema. Diu: tenia a punt el nínxol on tenia una fotografia secreta feta per Banyó i anava pels carrers del poble venent tramussos i cacaus, feliç, amb els papers en ordre i amb aquell aplom que dona la propietat, per més que siga, i era el cas, un nínxol, breu d'estatura nòmica més bé, amb aquell mocador negre voltant-li el gran cabot, més sorda que una rella, òrfena d'una brigada mort a Cuba, òrfena d'un brigada mort a Cuba. Quan el tramvia 23 la va degollar i el cabot rebotà dins el cafè, sorollós, de cops de dòmino. I aquesta idea de les coses, com li agrada Estellés, dels cadàvers i tot això, no? I també la idea que no hem rescatat molts textos en aquest sentit, però sí que apareix tant en les memòries com en alguns poemes, aquesta idea de la dona com esta dona que espera un home que ha anat a la guerra i ja no rep cartes d'aquest home, que pot ser normalment el seu fill, aquesta idea de la dona mare que se queda òrfena del fill, no? A veure si tenim una miqueta més de temps. Així en les memòries també diu sobre un tabú social que sí que si vos heu dedicat a la memòria històrica el coneixeu, que és el de no voler parlar de res de la guerra, és com no se parla, no se'n parla. Doncs això també apareix retratat en les memòries d'Estellés. Diu, està en un restaurant i diu, el regentava un català indecisament coix d'alguna cama. Mai no em parlava de la guerra i m'escoltava amb ulls indigents com d'haver-la viscuda i haver-la soferta. Una cautela, una prudència, una commiseració, algun distanciament. A les darreries d'aquell mateix agost el vaig veure un dia endiumenjat de cap a peus, amb el braç creuat a llargària del pit i el capell a la mà, en un dels actes sobris que commemoraven la participació dels maquis en l'alliberament de França, més concretament encara l'hecatombe amarga de Boca. Doncs un retrat més d'estos realistes que fa, de realisme social que fa Estellés. Entre el relat sobre els perdedors també s'ha fet un lloc l'arquetip de la dona, que vos he explicat també un poc, aquesta dona, esta Ruth la Moabita, esta dona sacrificada, no? Una dona de milicià que acaba, bueno, en aquest cas no és, però que acaba refent la vida amb un nacional, d'acord? Ho conta així. El trobem en aquest llibre de memòries i al final de tot ho relaciona a un personatge bíblic també com és Judit, l'hebrea de l'Antic Testament, que és com la traïdora, és? Judit? Què és? Què fa Judit? Que jo és que no anava a religió i no m'ho sé. I no... Sí, bueno, llegim això i me dieu... Llegim aquest fragment i me dieu per què ho relaciona amb Judit, d'acord? M'ho expliqueu perquè ja vos dic, me falta iconografia. D'aquells dies recorde també una veïna de casa, no ha aconseguit recordar-ne ni tan sols el nom. Va arribar d'Albacete o d'Utiel els mesos darrers de la guerra. Parlava castellà, s'havia casat amb un guàrdia de la policia armada. La guapa crec que es deia aquesta policia i el va seguir. Els pares d'ella els havien mort al seu poble. Ella, diríem, es trobava sola. En acabar la guerra, el seu marit fou de les primeres persones que varen matar a Paterna, després d'un breu, ràpid judici sumaríssim. El veïnat li havia pres afecte a la xicona. La veig algun dia d'aquells entre plors a casa meua. Dies després la varen veure amb un guàrdia de la policia armada vencedora.
anava al llit amb ell. Passaven les nits junts. Poc després es varen casar. Ell dirigia el trànsit llavors pels carrers de València. Ella tornava a ser mestressa de casa, però hi havia en ella, per als qui l'havien... Per als qui l'havien coneguda abans, alguna cosa amagada, sufocada, no massa païda, com si esperàs l'hora de la seva venjança. Per aquells anys jo llegia la Judit en versió de Villa Espessa. Ignore què se n'ha fet. A veure, expliqueu-me, per favor. Està clar. No està. Expliqueu-me. Per això, I això no és una traïció, una venjança, perdó. He dit... Quan puga, el matarà. D'acord, això és la relació, no? D'acord. Aleshores, sí que d'alguna manera no la considera traïdora dels republicans, sinó que considera que està ahí infiltrada per en algun moment donar el cop de... això, l'ajuda, no? La venjança. Bé, després també tenim un fragment molt bonic de les memòries en el qual Estellés és de família de forners, d'acord? Aleshores explica la guerra, una cosa que va passar amb la moda del pa, d'acord? Diu, tampoc no soc massa propens a la melancolia, però davant el pa sí que ho soc, de propens. Enyore molt aquell pa que es menjava abans de la guerra. Tota relació amb el pa que es menja avui dia no és més que una aberració. Hi havia moltes classes de pa i el pa d'Horta era d'una solidesa assaborida perfectament inigualable. Hi havia pa d'elaboracions molt distintes i, a més, en la presentació dels pans hi havia una imaginació senzillament fastuosa. Els rotllos, les pataquetes, les vienes, els cardenalets, una viena de pa, això ho diuen per l'Horta, si no ho diem, Així se diu una viena de pa, no dius una rua de pa? Dieu viena? Les dues coses se diuen així. I com se diu? Una rua de pa. Així se diuen les dues coses. Viena de pa se diu viena de pa. També? També se diu viena de pa. Sí, és que me cae en la mar. Els cardenalets, cardenal, sí que se diu un estretet, no? Viena de pa també se diu. Una viena també se diu així, bueno. Sí, sí. Jo no ho sabia. També ho han dit, també. Però a l'Horta no és redona la viena. No, no. Ah, La Viena és que era un pa de Viena, Viena capital d'Àustria. És per això. Viena capital d'Àustria, per això es deia Viena. pues tot això se n'ha anat a pacte. Efectivament, en aquest sentit del pa, la guerra la varen guanyar els madrilenys igualitaris. Sembla una molt cruel menció maquiavèlica ideada per Felip V, especialista en aquestes coses i intransigentment instaurada a tota la península. Els madrilenys foren els qui durant la guerra varen proposar, i ja està vist que varen triomfar, el concepte de barra a tota aquella fastuosa teoria de pans que es menjava a València. Al cap dels anys i de les misterioses insistències i fins i tot resistències, els industrials del pa han seguit una línia igualitària nefasta, sense que el públic mai hi hagi protestat. Tots són barres insípides, cossos de pa com de goma. Imagineu-vos si visquera ara, que comprar el pa al supermercat d'este que se fa precongelat. Bueno, això és una manera molt personal seua, no?, de familiar, de recordar la guerra. Després també hi ha sí que unes idees de la guerra en majúscules, que ja no és la Guerra Civil Espanyola, sí, estem acabant. Ara farem un torn curtet de preguntes. La guerra més en majúscules, no? La Segona Guerra Mundial i després els conflictes bèl·lics mundials, ja que ell era periodista i per ell passaven notícies de tota mena, no? Així m'agrada este trosset de l'epístola amb segell d'urgència a Sant Vicent Ferrer, que és dels poemaris dels anys 50, encara podria ara ser molt vigent, no?, amb tota aquesta extrema dreta que està governant Europa i que cada vegada ve més fort. Que ens afusellaran a tots, és que estem així, que ho sapiau. Europa em dol i els dies de la seva tristor. Europa em dol i em dol ben concreta i calenta, com un pa que es fa agre de no portar-lo al forn.
les metàfores amb el pa són molt potents, no?, en la seva poesia. Després, bueno, jo què sé, voleu que fem preguntes? Vinga, pregunteu. I jo si puc vos contesté, si no, com així jo crec que n'hi ha gent que ne sap un muntó també. Vinga, va. Algú vol fer alguna pregunta? Ai, jo també vull dir, digues. Una cosa, Aina. Jo el que me pregunto de Vicent Andrés Tellers és ell que en la guerra tenia, pues, si és del 24, pues tenia uns 12 o 13 anys. Sí. Com va aprendre a escriure valencià i tot això? Això tens idea, tu? Sí, a veure, Perquè ell va escriure, vull dir que escrivia valencià i tenia una sensibilitat, vull dir, devia tindre unes lectures, uns coneixements, jo no sé, no mai m'ho ha preguntat això, quines lectures tenia ell, si havia llegit molta poesia catalana, molt d'autor català, o no ho sé, jo no ho sé, t'ho pregunté. Sí, jo, no, a veure, no he estat sent jo la que ha catalogat la seva biblioteca, que ahir sí que se sap totes les lectures que n'hi ha, però més o menys sí que sabem, bueno, primera, que ell era valenciano parlant i que l'oralitat del seu poble la tenia, les cançonetes, les rimes de poble, tot això, i el seu valencià molt genuí de l'hort a nord, que no va perdre mai. També és molt bonic això, no?, en la seva obra, que fa una poesia que pareix que siga molt col·loquial, però és molt fàcil de llegir, amb una col·loquialitat, però a la vegada molt correcta, no? Juli Llopis, este home que comenta, tenia una biblioteca que jo entenc que ahir és les primeres lectures cultes en català, no?, que va llegir Carles Riba, Teodor Llorente. Després sí que ell se'n va anar a estudiar periodisme a Madrid i va començar a escriure una poesia simbolista en castellà i després va tornar i se suposa que va començar a escriure en valencià, a escriure poesia en valencià, quan treballant en les províncies a finals dels 40 assisteix a actes com ara quan van a presentar el diccionari al Covermoll i ahir coneix a Sánchez Guarnero, a personatges intel·lectuals de tots els països catalans, i després també quan accedeix a les tertúlies de l'editorial Torre, que ahí estaven Xavier Caspi i Miquel Adlert dels anys 40, que no eren secessionistes lingüístics, i allí estava Joan Fuster, i entre tots, d'alguna manera, se va amarar d'esta idea de per què no escrius en valencià. I jo crec que és una miqueta de les seues lectures, les correccions dels seus amics i autodidacta. És el que jo considero, tampoc he fet una recerca en la qüestió. I també volia dir-vos, abans que me'n vaig, que fa molts anys vaig fer un documental, un curt documental, que es diu Celes de memòria soterrada. No sé si l'heu vist, però a mi em fa molta il·lusió perquè el vaig fer quan tenia 19 o 20 anys. Està així. Digues, ara te passo el micro. És este. Està en YouTube. De professora allà a l'Institut de Borriana i va contactar en un grup de gent jove que se diu un col·lectiu que se diu l'Escletxa, que encara en recorda del nom, no? I va dir, bueno, aquí una gent jove que està molt interessada per la memòria i que té molta il·lusió i que volen muntar un documental, i entonces el documental va ser dels primers que van fer en el grup. Ella el va dirigir, el grup Escletxa, però ella el va dirigir, i després Teresa va col·laborar per el tema d'assessorament històric, i per això està el personatge que apareix de Vicent Nadal Moliner, que va ser alcalde de Borriana, afusellat i que s'ha exhumat. I hi apareix també un xiquet que fa un relat, hi ha unes imatges de Boramar. Està en YouTube. I sí, està penjat, bueno, està a la nostra web, òbviament, però està en YouTube, està penjat també. I també en la UGI perquè és un treball de carrera de comunicació audiovisual. Ah, mira, ves la imatge del... Este era Celes de memòria. I ahí està Teresa.
Alguna pregunta per ahí darrere? Algú que vulgui... Tenim uns pocs minuts perquè així mos tanquen en seguida. 5 minuts. 5 minuts mos queden. Alguna pregunta per ahí darrere? O per així davant? Del que me quedava per dir era qüestions dels canvis de noms de carrers pel franquisme, que també apareix molt en Estellés, perquè Estellés és molt de, com heu vist, d'escriure sobre els detalls visuals dels llocs on està, no? Dels carrers, els detalls de com van vestides les persones, els cossos, tot molt realista, no? Molt realista social. El poema aquell que està creant el llibre de les Meravelles, que parla dels carrers de València. Acaba... Sí, clar. Ese poema és molt bo, està molt bé. De tots els carrers típics de València. Sí, i després, per exemple, així conta quan això que feia que anava pels pobles, explicant encara quan anava publicant el mural del País Valencià, al final de tot l'Estellés Cívic, conta com va anar a Vallada, a un poble, i diu un sector furibundament esquerrà de la població de la costera iniciava una setmana cultural d'actes a favor de l'autonomia. I aleshores diu que va anar i parla d'això. Diu, vaig conèixer la plaça Major, a la qual volen posar de nom plaça del País Valencià o plaça de Jaume I en lloc de plaça del Caudillo. Vaig veure per fora l'església i la casa abadia i em varen informar que fins a la Guerra Civil aquesta casa havia estat ocupada per un capellà que era del meu poble i que varen matar a Burjassot. Sempre per ahir, quan és l'Estellés Cívic, sí que va apareixent com un tema més de recuperació nacional, antifranquista, la Guerra Civil. I, si voleu, vos dic la conclusió. La Guerra Civil apareix com a referent explícit en la poesia estellesiana de dimensió més col·lectiva i civil de la darrera època, de la del mural del País Valencià. Malgrat això, també la trobem en la primera poesia del 50 com a record d'infantesa i ambient trist de postguerra en què s'adjunten els records amb la melancolia causada per les morts familiars del poeta, que ja hem parlat de l'avi, de la filla, i després l'ambient trist i fosc de misèria i de postguerra es veu més clarament en un poemari que us recomano molt, que és El Coral Romput. Vos recomano molt Coral Romput i Primera Soledat. Si ja heu entrat a Estellés i ja coneixeu el llibre de Meravelles, les coses més típiques, us recomano Coral Romput i Primera Soledat. I no res més. Pues moltes gràcies. A vosaltres. En nom del grup agraïsc a Aina per la seva xerrada, la conferència que feia així, i evidentment al públic assistent que ens ha acompanyat en aquestes jornades de la memòria d'enguany de l'any 24. Gràcies. Gràcies.